Nosaltres, a l'optativa, estem construint un planisfèric al qual amb uns llums leds es marcaran les constel·lacions. El material que fem servir és estany, que és un ferro que és molt més fàcil de fondre que no pas els altres. I així, fonent l'estany, podem ajuntar-lo amb altres cables. S'aprèn molt i li tens més confiança amb els altres companys, però els inconvenients és que si tu no li tens gaire confiança o tens, diguéssim, por, et pots cremar amb l'estany i fa mal. Nosaltres hem treballat investigació de les estrelles a través del cinema i que consta en fer currículums sobre el personatge i nosaltres ens hem ficat a la pell de l'astrònom, per exemple, Isaac Newton, Albert Einstein, etc. I hem fet PowerPoints sobre pel·lícules, investigació de les estrelles, els descobriments, i també hem fet un trivial sobre preguntes sobre els personatges, les pel·lícules que hem treballat, les hem vist i les hem treballat, etc. Nosaltres la recomanem perquè és una optativa bastant entretinguda i que quasi mai t'avorreixes, perquè mai pares de fer coses. Vam començar estudiant els planetes, les galàxies, les estrelles, aquestes coses de l'espai, i una miqueta ja estudiar tot i en recordar-nos dels planetes, vam decidir fer uns jocs recreatius de l'oca i el parxís. Jo he fet l'assignatura d'astronomia o vol ser un astrònom amb els meus companys. He après noves coses com noves estrelles, quins climes tenien cada planeta del sistema solar, que jo no sabia. Estem treballant l'escala del sistema solar. Treballem molt els tamanys dels planetes i la distància entre ells mateixos. El meu grup ha sabut treballar perquè ens hem distribuït bastant bé la feina. Dos feien la maqueta, uns altres dos feien el PowerPoint del treball i quan acabaven l'hora ens deien quines coses hem fet. N'hi ha diversos tipus de maqueta. La que estic jo és una escala de 4 metres de mercuri a Urà. I per mi els meus companys han sigut força bé perquè no m'han dit res i a sobre eren molt bons, que m'ajudaven sempre que no sabia alguna cosa i jo els ajudava. I per mi això m'ha agradat bastant de l'optativa. Els meus companys i jo estem d'acord que fent-lo en grup és molt més entretingut que fer-lo individual. A nosaltres ens ha agradat perquè aprens moltes coses al curtmetratge, com per exemple plans i a tot. A l'hora de treballar en grup és una mica difícil perquè no totes les idees coincideixen i llavors us heu de ficar d'acord i a vegades és molt difícil. No tots eren desavantatges, també hi havia coses bones com per exemple a vegades ens deixaven gravar per les zones que necessitàvem de l'institut, també ens deixaven temps lliure per practicar els guions i tot.
nosaltres hem treballat la mitologia grega, la història de cada constel·lació i hem fet projectes, hem buscat a internet sobre la història de cada constel·lació i hem vist que la història de cada constel·lació forma una història gran que és com un resum de totes les històries i que surten tots els personatges. Hem estat preparant un escape room per tots els nostres companys i que cada prova tracta de les constel·lacions que hem estat treballant i que ha estat molt divertit perquè ha sigut molt divertit fer tantes manualitats i que tinguéssim coses en comú amb les constel·lacions. A mi m'agraden molt les històries i les llegendes i m'agrada molt treballar i fer projectes sobre la mitologia grega. A mi m'ha encantat també perquè, a mi m'encanten les històries, inventar-me històries, i aquestes són com històries inventades i molt divertides, poc creïbles, però són molt divertides i a mi m'ha semblat molt interessant fer aquesta optativa. L'optativa que hem estat fent ha sigut investigar sobre les estrelles, que va sobre investigar el Sol, la vida dels estels, de les estrelles, etc. Bueno, nosaltres creem un blog i llavors el que descobrim ho pengem en el blog perquè tots ho puguin veure i també hem vist vídeos dels estels, estrelles que ens ha posat la profe i fem una maqueta que cadascú escolleix el tema i, per exemple, la vida del Sol, la temperatura de les estrelles i tot això.